Senyores i senyors, nens i nenes, molta atenció perquè la companyia Cop de Cap presenta La Ventafocs. No és fàcil sortir amb prou aquestes referències. A veure? Pobre Quimet, ja vaig dir jo que la vida del casat no li provaria. I doncs, Quimet, què és això? Què vol dir això? Sí, no cal que dissimulis que ja tenies carburant per aquí. Cargolant-me per aquí? Ah, vols dir, per què feia així? Oh, i tant, què vull dir? És que he sentit que l'amo portarà unes dames, i com a bon cavaller... I els cavallers s'han de carburar així com pistoles? És que assajava per fer les reverències ben fetes. Ah, eren reverències. Quines mai m'havies donat? I dius que ara m'ho portarà unes dames? Ai, no ho diguis a ningú, És que potser podré ser el ratolí preferit de la fillastra gran. De la fillastra gran? Quina fillastra? Una de les dues. De quines dues? És que l'amo s'ha tornat a casar. S'ha casat amb una dama viuda que té dues filles. Així són 4. 4 què? Com que de primer has parlat de 2 fillastres i ara parles de 2 filles, comptes i no són 4. Però que no veus que les dues fillastres de l'amo són les dues filles de la dama i les dues germanastres de la Ventafocs? Que ho entens ara? I esclar que ho entenc. Totes juntes són 6. 2 filles de la dama, 2 fillastres de l'amo i 2 germanastres de la Ventafocs. Què et penses que no sé comptar? Pues sí, matemàtica, Ai, Quimet, quina desgràcia. Quina gràcia vols dir? Ai, Quimet, ara sí que t'he dit que t'he ben perdut. Però per què ho dius, això, ara? Perquè quan la filla gran et deixi tan bonic i tan ben plantat, segur que et farà tu, n'estic segura. Ai, papona meva. Va, anem a ajudar la Ventafocs, així tindrem temps de parlar amb tota aquesta gent. Jo no estic dintre d'aquesta gent, ara. Hola, soc Papona! Jo qui fa d'aquesta casa? Sí, el senyor viu és l'amo i té una filla que es diu Ventafocs. Però ara estem una mica tristos, perquè fa un any va morir la senyora. La mare de Ventafocs, vols dir? Sí, però ara ens acaben de dir que el senyor Liu... El pare de Ventafocs, Com us deia, ens acaben de dir que el senyor Liu s'ha casat... Ui, i aquesta senyora té 2 filles, es diuen Federica i Benjamina. Pobre Ventafocs. Calla, que ve la Ventafocs. I vosaltres ho dieu, que no s'ha pres encara ella. Sou aquí vosaltres? Sí, però no fa gaire. Quimet, què fas de ser jupit d'aquesta manera? És per saludar. Per saludar. Em sembla que no feies pas això abans, No, és que abans no havia d'assajar. I ara sí. Per què has d'assajar ara? És que no t'ho puc dir, però ha tornat el teu pare, que l'has vist? Digue'm, Quimet, que tot just arribar ja vols tornar a marxar una altra vegada? Caram, quanta gent! Hola, com esteu? Pues m'agrada molt que estigueu aquí, perquè en aquesta casa sempre estic sola. Bé, amb el Quimet i la Papona, esclar, però de tant en tant també m'agrada fer nous amics. Voleu ser els meus amics? Ai, que bé! Em sembla que sento el pare. I bé, li aniré dient a la noia, li aniré dient a poc perquè tot d'un cop poder l'assustaria massa. Pare! Hola, filleta. M'havien dit que havíeu tornat, però no us havia vist encara. Us quedareu forces dies aquesta vegada o us n'anireu de seguida com feu sempre? No, aquesta vegada he tingut per quedar-me un munt de dies. Però, què estaves fent aquí tota soleta? Res, pensava en la mare. Un any que l'enyoro, un any que no he sentit la meva gana la dolçor dels seus llavis. Sí, filleta, sí. Ja hi penso jo també. Però és el que jo dic. Tant plorar no pot servir de res, filla meva. No. El meu pensament ha estat tan encertat que no tinc de què penedir-me. El vostre pensament? Com t'ho diré jo ara. És per no estar tan tristos.
d'ençà de la mort de la mare, que estàs massa sola. Aquesta casa és massa gran per tu tota soleta. Oh, no, pare, no li estic pas sola, no. Ni és massa gran la casa, que el recorda la mare que l'emplena. Sí, bé, però jo he pensat que tant mateix una bona companyia et faria viure millor. La Florinda de Papa Muñoz primer que et va fer companyia. I mira, he fet els amics. Sí, però si tu et trobessis aquí ara amb una altra mare i unes germanes, Una altra mare? Què vols dir? una que vindrà a alegrar aquesta casa tan trista. Però per què et poses així, Ventafocs? A tu i a mi també ens calen més alegries. Ens cal gent que no tingui records tan tristos. Oh, no, pare, si és per això, jo et prometo que no ploraré més. Ho veus com també sé somriure? Ho veieu? Veieu com estic molt contenta? Que no vinguin, pare, que no vinguin. És que ja no ho puc fer, que no vinguin. Que ja no pots així. Què has fet? Des d'ahir és la meva esposa. Jo he vingut abans per donar-te la notícia, mentre ella i les seves filles acaben de preparar el trasllat. És el que jo deia. Calia, saps? Calia. Florinda! Florinda! Hola, amo. Com t'haig de dir que no em diguis amo? Digue'm senyor o senyor Guiu. Ai, mira, vi tanta por per València. Digui. Escolta'm bé, prepara les habitacions de dalt. A la meva li canvies els llençols, hi poses flors i l'aireges una mica. A la del davant de la Ventafocs, per les noies. En seran dues. Escolta bé el que et diré, Florinda. Són dames i com a tal els hi has de parlar. No els hi pots faltar el respecte. I cada vegada que entren en una habitació els hi has de fer una reverència. Una reverència? Però si en sé pas a fer reverències. A mi la senyora no m'havia ensenyat mai a fer reverències, I si quedaran gaire temps aquestes dames? Sí, aquestes dames es quedaran a viure aquí. De fet, m'hi he casat, serà la meva dona, i les meves filles. I a partir d'ara hauràs de fer tot el que ella et manarà. Esposa meva, disculpeu que us hagi deixat fer sola l'entrada en aquesta casa que des d'ara és la vostra. M'agrada que ho diguis que és casa meva, perquè la rebuda no és que hagi estat gaire acollidora. Tanta gent que hi ha per aquí i ni tan sols ens han aplaudit. És ben cert. El senyor d'alegria han tingut a la nostra arribada. Sí, totes les finestres eren ben tancades. I s'han llançat al vol les campanes. I tan sols han fet volar coloms. Perdoneu. Si no ho dic pas per tu, segur estic que una de les partits. Mare meva, no ens portarem pas bé amb aquesta senyora. Deu voler que fem reverències només pel fet de que respira. Aplaudiu, aplaudiu, que no s'ho pegui. Això i molt més es mereix la vostra bellesa, però... Doncs bé, haureu de castigar aquells que no compleixin les vostres ordres. De fet, així ens faria pagar, però esclar. Res no en saps dels bons costums que s'estilen entre la noblesa. Bé, ara m'agradaria veure les habitacions. Sí, però abans no pots conèixer la meva filla? La teva filla. Sí que me n'havies parlat d'una minyona. No, la minyona és la Florinda. Florinda, saluda la senyora. La meva filla vindrà a donar-vos l'alegria. Quan coneixem el cervell, serà l'hora de veure-la. Això mateix, ja hi haurà temps. Jo no puc oferir la magnificència d'un palau, però la hisenda, tota. Amb la casa i els que en ella vivim. Que des d'ara és la vostra, al igual que la meva fortuna. I ara, si m'acompanyeu, us ensenyaré la casa. Florinda, prepara les habitacions, sisplau. Anem, filla. Pobreta la Ventafocs. Poquet temps després de que el senyor Guiu es tornés a casar, es va posar molt malalt i va morir. I ha deixat a la Ventafocs soleta, la seva madrastra i la seva germanastra. La tracten de minyona i li fan fer totes les feines de la casa. Nosaltres intentem ajudar-la, però com que tenim les potetes tan petites, és complicat. Voleu que us expliqui un secret de la Ventafocs? Ja te l'explico jo. Cada nit, abans d'anar a dormir, somia amb un vestit molt llarg, que ja arriba fins als peus. I s'imagina que arriba un príncep i li demana ballar. Encantada, majestat.
Quimet, Pepona, què feu? Ui, és molt tard, haureu de perdonar, però és que ens ha preparat l'esmorzar per la nena. Ho veieu? És que és una mica dolent amb mi. Pel que faci totes les feines de casa. I és que no vulgui, però crec que s'han de compartir, veritat. A la Florida li fa fer les feines alhora. Diu que no serveix. Jo crec que si una fa el dinar, doncs l'altra es compra. I si una treu la porta, doncs l'altra fa els vidres. Serà millor que marxi. T'has ficat, bambula. Que veuràs ja com t'enganxi. I vosaltres? Què hi feu aquí? Que és que no teniu deures? No teniu alguna lliçó per estudiar? Alguna coseta a fer? Au, vinga, aixequeu-vos i cap a casa, que no us vull veure per aquí. Que no em sentiu? Fora d'aquí! Vinga! Mama, si la veritat poc els ha ficat ara. Sí, mama, és que això ja tinc gana, això també. Ja ho veiem. Per estar aquí parats sense fer res, ja us podríeu aixecar i preparar l'esmorzar per les meves filles i per mi. Vinga! Mama, no et fa un cas? Sí, no m'agraden gens aquesta gent. Tranquil·les, nenes, aneu cap a dins, que la Ventafocs vindrà ara mateix a portar-vos un esmorzar. Sí, mama. Mira-la ella, la reina de la casa. Això t'hauré de castigar. Has sentit que et cridaven? Sí, senyora, estava preparant les safates. Excuses per no fer res. Ara mateix et posaràs a treballar. L'esmorzar, preparo l'esmorzar per les nenes i per mi. Sí, senyora. Ventafocs, si vull un de llet? De seguida. I jo un suc de taronja, ara mateix. A mi porta'm un cafè amb llet. Sí, senyora. Ventafocs, si vull frita. Ara mateix. I jo un petit suís. Doncs a mi me'n donaven dos. I una entrapada de pernil. Sí, senyora. Ventafocs! Dona't pressa, tortuga. No l'aguanto, Frederica. Jo tampoc, Benjamina. Nosaltres què? Ja vaig. Ja era hora. Sí. Ja m'ha acabat. Tan ràpid? Sí. Mira, prenc això. I això deixo que no. Ventafocs. Com que veig que no tens feina, te n'hauré de donar. La catifa. Esposa-la. Això no ho he fet, senyora. Doncs ho tornes a fer. I treus la pols de tota la casa, rentes els plats i comences a preparar el dinar. I quan hagis acabat, ja te n'hauré trobat alguna altra per fer. Sí, senyora. Diuen Ventafocs, amics en tindrem pocs, potser tu sí vols ser. Si vols podem jugar, fer coses inventar, jo sola no ho vull fer. Més fals que escombrar, cuinar em faig tragar, no tinc temps ni tan sols per lligar. Tinc una il·lusió que em fa sentir millor, com un gran tristó. M'agrada estudiar, un dia m'encendrà, fins saber a buscar-me. I anem per passejant, com ens hem de ballar, per mar i les muntanyes. Em sento enamorada, caient entre els seus braços i esperant ja sé que estic somiant, un dia fins al coll, potser es fa realitat. Em sento enamorada, caient entre els seus braços i estimant sempre ja sé que estic somiant, un dia fins al coll, potser es fa realitat. Ja sé que estic
Ja ho veieu, pobreta la Ventafocs. Només fan camenar-li feina tot el dia. I quan té una espineta, corre a sortir el bosc, com avui. Però avui ha passat una cosa extraordinària. Explica'ns, per favor. Avui ha conegut el príncep. Ella collia flors i ell estava casat. Minyoneta, què passa aquí amagada? Una mica més i t'atravesso amb una fletxa. Quin ensurt! Ai, disculpi, jo havia escoltat pel·li Quatre Flors. Vaig tenir molt mal vestida. No és pas el bosc, on es podeu trobar a rica roba d'una dama de la cort. Però, tot i el vestuari, puc veure la teva bellesa. Sou ben bo, senyor, però jo no voldria fer-vos encordar la meva presència. Perdoneu. Espera, queda't encara. Sisplau. Sisplau, que em sentit? No diria que és un príncep qui parla. Un príncep? Ai, perdoni! Sembla un somni, això! Vostè podrà oblidar l'artista Ventafocs, però jo mai podré oblidar aquesta trobada. Crec, com dius, que te'n recordaràs de mi. Però, perquè conservis millor el record, aquí tens com a regal una moneda. Oh no, senyor, mai de ningú no acceptaria cap moneda, però menys de vostè. Però jo no vull que marxis d'aquí sense el record meu. A veure que tinc... Espera, Ah! Bé, aquest anell. Sou ben bo, senyor. Moltes gràcies. Agafa't un gat, que els cavallers m'esperen, vale? Que no sé, home. Però majestat, què? Que vull dir que... Que vol dir que què? Que potser ja estava així, majestat. Que ja estava així, que ja estava així. No, no, el meu fill s'ha fet gran, molt gran. I s'ha casat, no. Ni tan sols li tenc. Paciència, majestat, paciència. Paciència, diu. Mira, t'explicaré una cosa. Estic ben bé i vull ser avi. Entens? Oh, avi! Oh, que vol ser avi? Oh, què t'entra, majestat? Comprèn perfectament, majestat. Va, surt. No, però majestat, és que només volia consolar-vos. Consolar-me, diu. Ah, doncs toma. Hauria de pensar alguna cosa per alegrar sa majestat. A veure, què puc fer? Pensa. Ja ho tinc, majestat! Home, va, ja està bé. El meu fill s'ha fet gran. Ja va ser hora que comenci a complir les seves obligacions. Però majestat, ja veurà com ell mateix... Ell mateix? Has dit ell mateix? No, home, no, ell mateix no farà res. No, que sempre està pensant en els núvols. Mira, ho haurem de fer nosaltres. A veure si ho entenc. Sí. I jo. Nosaltres? Sí, nosaltres. I com? Oh, com? Pues, no ho sé, però escolta'm, per això tinc a tu, perquè sí, al final del camí no ha de ser tan difícil. Un noi i una noia es trobin i que manyegats pel caliu de la nit, I per un cel ple d'estels. i per la llum de la lluna, I per una música i romàntica. pel perfum de les flors. Sí, senyor. El príncep S'enamorarà s'enamorarà. i li declararà el seu amor a la noia. I li declararà el seu amor a la noia. I es casarà. La. I llavors no tindrà fundament. Molt. Escolti, el príncep no sospitarà. No, què vols que sospiti que ell somia? O potser sí. Mira, potser haurem de pensar alguna idea. Això haurem de pensar una Una idea. idea d'aquestes que només se m'ocorreixen a mi. Una idea d'aquestes que només se m'ocorreixen. A mi. Sí, vostè, clar. Home, ara, deixa'm anar, que sembla que estigui ballant. Ballant! Esclar, majestat! No és avui que el príncep torna a palau. Sí. Oh, i què millor que per celebrar la seva tornada que fer un gran ball. Un ball. Un ball. Així, podem convidar a totes les donzelles del regne que siguin per casar. I encara que només sigui una, el príncep segur que s'hi podrà fixar. Molt bona idea. Un gran ball. Sí, senyor. Perfecte. Mira, ja t'hi pots posar. Pagarem els preparatius aquesta mateixa nit. Què? Aquesta mateixa nit. Haig de convidar tota la gent del poble, tota la gent de la ciutat. Sí, ja pots començar. I vull que convidis a totes les donzelles del regne. A totes, que no te'n deixis ni una. Però ja m'han anat, ja. Espavila, que se t'hagin a feina, va. Ventafocs! Ventafocs, obre la porta! De seguida, senyora! T'havies ficat. Bon dia.
Porti aquesta carta de palau. Carta de majestat del rei. Sisplau, i deu-li la seva nom. Una carta de palau. Aquesta nit, en honor al príncep, es celebrarà un gran ball a Palau. Un ball a Palau, un ball a Palau! En honor al príncep! I per decisió reial, totes les donzelles hi són convidades. És a dir, totes les noies han d'edat de casar-se. Donzella? I jo estic per casar-me. Sí, però jo estic més per casar-me que tu. Tu el que ets és molt més lletja que jo. Això és mentida? Jo no dic de mentides. Noies, he dit 1000 vegades que no m'agrada que us ho sereu. De fet, les dues sou les donzelles més maques de tot el regne. I de ben segur el príncep no sabrà quina de les dues escollir i es passarà el dia ballant. Ara l'una, ara l'altra, ara l'una, ara l'altra. Ai, que sí, mamà. I jo també puc anar al ball. Jo també soc donzella i estic per casar-me. Però mira que anem aquesta, no em facis riure. Ui, Federica, no riguis, no veus que estarà molt malament que em ballarà una escombra. Però a la carta hi diu que totes les donzelles hi poden anar. És que no soc donzella com vosaltres. Donzella com nosaltres? Noies, la Ventafocs té raó. Ella també hi pot anar al ball. Què? Mama, no la deixis venir. No veus que és molt lletja? Això és ridícul. Que no vingui, que no vingui. Ventafocs, també podràs venir amb nosaltres al ball. Sempre i quan acabis tota la feina de la casa i trobis algun vestit per posar-te. Moltes gràcies, senyora. Ara mateix vaig a buscar-me un vestit. O més ben dit, arreglar-me l'un que era de la meva mare. I tinc el vestit més tard. Abans, has de canviar els llençols, fer la bugada, estendre la roba, rentar les cortines, planxar la roba, col·locar-la a l'armari, fregar els plats i deixar tot allò que s'ha deixat empantacat. I dona't pressa que després ens has d'ajudar a vestir i a pentinar. Molt bona, Frederic. Toma. Qui ve? Que aquesta nit vaig al ball! Que ho has sentit, qui ve? Que no m'ha parat! Papona, dona, que no ens podrà portar pas a nosaltres a Palau. Però és que no hi sap greu que no podeu veure. A més, no sé si et veuré amb ell. Us imagineu? És que era tan guapo! Però la bruixa ja t'hi deixa anar al ball. Qui més? Ja saps que no m'agrada que li diguis així. Però sí, mai que si trobo un vestit hi podré anar. I tens un vestit de gala? Què et posaràs? És tot el que he pogut trobar. Era de la meva mare. Espero poder-lo arreglar. Ventafocs, ja has acabat la feina? No, senyora, encara no. I a què esperes? És que si no podré acabar el vestit. Com si no pots acabar el teu vestit. T'aguantes. Ara vés a buscar el bagul amb els vestits de festa. Ja ho acabaràs en un altre moment. Ventafocs, què fas? Doncs anava a recollir això. No, deixa-ho, li porto una multa de pressa. Vull trobar un vestit superxulo, superguapo. Abans ho faci la meva germana. Seré la més guapa de tota la festa. Ai, que em mereixo. Ventafocs, corre, que m'ajudaràs a fer un vestit. Ventafocs, on ets? Soc aquí. Ai, pinta-la. I el mig? On és el Pau de les petites? Ai, mira, que més diria les 3. Tu què fas? Jo? No, res. Precisament li deia a la Ventafocs que trobés això d'aquí. Sí, segur que no tinc de buscar un vestit per anar al ball, No tinc coses molt millors per fer. Per exemple, vaig a depilar-me, que he vist ben guapo per aquesta nit. Però per no et depilis, si peluda estàs més guapa. I tu què faràs mentrestant, Jo, vaig a pentinar-me. Sí, ves, que et fa falta. Ja veureu, 1, 2 i 3. Però què ja tornes a ser aquí? Jo? No, només venia, mira, a recollir això en un moment. Vinga, va, busquem els vestits. Vale, però el groc és per mi. I el groc per mi. A veure... Ha de ser per aquí. Ui, mira, què et sembla això? Ai, molt més igual d'hortera que tu. Mira quina transparència. Ui, sí, les dues transparències et queden tan bé. Mira quina tela més maca. Per mi! Què, no? Que jo l'he vist Que per mi, t'he dit! Molt bé, doncs per tu. Doncs saps què?
I jo no la vull. Jo tampoc, Que no la vull, et dic. seràs tonta, Ai, mira! El vestit rosa! Me'l vaig a provar. Jo també. Vinga, fotre, trec això! Vaja, s'està fent tard i el ball deu estar a punt de començar. En Sabal, segur que deuen ser molt avorrits aquests balls de palau. Però qui vull enganyar, segur que són meravellosos. Però és que jo així vestida no hi puc anar. No m'hi deixarien pas entrar. Espereu, acabo de tenir una idea. I si amb la roba que no volen les meves germanastres em vaig a placer per poder anar al ball? M'ajudeu a fer-lo? Sí. A veure, primer de tot, això és una faldilla. Vaig a provar-me. Perfecte. I ara, mireu quines mànigues. Són genials. I ara l'altra. Ui, mireu quins dos collarets més macos. Quin us posaríeu vosaltres? Jo crec que aquest, no, que combina millor. I ara, amb això, ja us dic. L'Atzal, que ara ja comença a refrescar. Perfecte, ja tinc vestit. Nosaltres marxem cap al ball. Suposo que n'ets a punt, no? Sí, senyora, ara acabo d'arreglar-me i dic. No és possible. Que deixa-la. Noies! Noies! Ja va. La Ventafocs, que diu que ve al ball amb nosaltres. Què? No, no pot ser. No la deixis venir. La Ventafocs i jo vam fer un tracte i ja sabeu que jo compleixo sempre el que dic. Però em sembla que això ho podrem solucionar. Us sembla molt bonic aquest collaret de por. Mama, la qüestió no és el collar. Aquest collaret és meu? Per què l'agafes? Per què? I aquell salt? Per què no la postaria que el volia per dia? Per què? I això és meu, compte cabezas. Sí, el dia és meva, però com has pogut? Suficient. Ja sabeu que una vegada us poseu nerviós. Un gènere de tot, que si no farem tant. I ja sabeu que no podem fer tant enlloc i menys a palau. Bona nit, Ventafocs. Estic tan il·lusionada, tinc tantes ganes d'anar a Palau. A més, avui quan arribem serem les reines de la festa. Bona nit, Ventafocs! Aquesta nit jo me'n vaig a festa, tristanys. M'agrada l'aresca, deixa'm tot, vine, corre, anem a Palau. Aquesta nit tots seran enveges, ja veureu. Jo seré la reina, deixa'm tot, vine, corre, anem a Palau. Hoy habrá que faltar ballena, la que pasa de la princesa, la meva figura, La meva cintura, segura per la cintura, em parlaré tota la festa, deixa ballant, i com és esteri, i a teu braç caurà. Aquesta nit jo me'n vaig a festa, tristanys. M'agrada l'aresca, deixa'm tot, vine, corre, anem a Palau. Passaré tota la festa,
vagi la carrossa? Sí, senyora, sí, ho he dit amb majordom. Amb 8 cavalls? Sí, la misera, sí, amb 8 cavalls. I amb 4 lacais i postilló? Sí, amb 8 cavalls i postilló. I jo a la porta, perquè no puc obrir. Mai no havia vist res de més llibres. I ja els he dit que ens esperin en aquesta porta, la carrossa. Sí, senyora, sí, així ho he dit. Els queda estrany que treguin tants. Amb l'estona que fa que som aquí ja podrien haver arribat. Vés a veure què passa. No cal. Com que no cal? No, doncs que no cal. El majordom ja m'ha dit que de seguida vindria. Si no fos perquè no hi ha ni carrossa, ni cavall, ni postilló, ni res de tot això. I no ho dius fins ara, això? Però no passa res, no passa res. El majordom m'ha dit que si no hi poden anar amb carrossa, que hi vagin a peu. Ai, la veu! Anem, filles, quina vergonya! Haver d'anar a peu com si fossin dames de 3 i no res! Maria, que hi ha algú? Sí, qui demana? Una pobra vella que no té ni per menjar. No es preocupi, ara mateix li porto alguna cosa. Ai, que bona nena. Però no hauries de plorar. Si no estic plorant, Ai, quantes flors que es podrien regar amb aquestes llàgrimes malaguanyades. Plores perquè no pots anar al ball. al ball, si no hi ha cap ball per mi. I tant que hi ha un ball, al palau, i jo puc ajudar-te. Moltes gràcies, senyora, però vostè no pot fer res. Tan sols una fada podria. I vostè és una fada! Sou la teva fada madrina, i amb aquesta vareta puc fer tots els teus somnis realitzats. Quina vareta? Aquesta vareta... La vareta? Ai, la meva vareta. Ai, Déu meu, la meva vareta. La meva vareta. No sabia que tenia una fada madrina. Tots tenim una fada madrina. Ells també en tenen una, que els pot ajudar si troba la seva vareta, clar, perquè el que soc jo ara mateix... No es preocupi, si ets amb mi jo ja soc feliç. Ai, que ets bona. I tant que puc fer per això. Ja la sé. Mira el remalià. No m'ho tornis a fer. Va, mira, vés a poc, dona pressa. Pressa per què? Allà va, És veritat, no me'n recordava, digues. Mira, el primer que necessitem, una carbassa. Una carbassa. Sí, una carbassa per convertir-la en carrossa. La carrossa que et porti fins a Palau. Vaig. Vinga, que més maca de l'obra, Què li sembla aquesta? Fantàstica, genial, meravellosa. I ara, atenció, perquè anem a fer màgia. És una carrossa preciosa! Gràcies, fada! Molt bé, ara necessitem cavalls. Cavalls no en tinc. Bé, doncs, si no tens cavalls, mira, amb un parell de ratolins també ens aniria bé. Aquí viuen dos. Que bé, mira. I més, papona, que podem sortir! No podem, estem netejant. Vaja, estan enfeinats. Bé, doncs, si no tenim cavalls, i tenim ratolins... Mira, potser alguns d'aquests nens i nenes ens poden ajudar. Tu mateixa, Ventafocs, trien dos. A veure, qui vol pujar? A veure, aquí darrere hi ha una nena. Quina nena? I nena me la vol pujar. A veure, per aquí també es veig jo, A veure. Tu mateixa, vine. És que no podem pujar tots. Ventafocs, dos. Sisplau. És que com que la vareta se n'ha anat de festa, tampoc no té pantalles. És que hi ha molta gent aquí baix. Sí, és molta, molta. Bonic. Vinga, va, jo cap a dalt. Veniu, veniu, veniu. Molt bé. Doncs mira, tu seràs el cavall. Atenció!
Vine aquí, i ara tu seràs el xofer. Atenció! Rosa, el cavall, el xofer, ja pots anar al ball. Però si m'ha cridat, no hi puc anar? Ai, no, així no. Bé, no t'amoris, deixo unes meves mans. Pareu allà. Atenció, que aparegui un vestit. És un vestit preciós, pare! Les sabates són de cristall! Moltes gràcies! Has fet el meu somni realitat! Sí, perquè com tots els somnis, aquest no durarà per sempre. Tens temps fins a les 12 de la nit. En el campanar del palau, toquin les 12, l'encanteri s'esvairà i tot tornarà a ser com abans. Entre focs arribes al món que tant has esperat. Has de posar molta atenció si vols saber com fa aquesta cançó. Perdó. Si tu tens un problema que et sents enviada i de tot ja t'has cansat, endavant no pots fugir perquè tens una fada ben a prop al teu costat. Sé que és vida divertint, petits trets d'imaginació. Pots intentar-ho, és cal trobar i totes les coses pots fer. Aquesta vareta i fem meravelles, però pots confiar. Si una cosa del petit, cavall i acompanya. I en aquest moment, no vaig trobar mai res d'animal. I hem de recordar que les dues temporades a veure, veniu. Mira, tu vés al cavall, et poses el xofer i dones la maneta a la vella de focs i has de vigilar que arribi a Palau, d'acord? Mireu, si sembla una costelet. I recorda ben de foc, a les 12 en punt. Era això. Vale, molt bé. Perfecte. Era aquí. Vale, molt bé. Sí. Era llums. Molt bé, sí. Perfecte. Música. Sí, no? Doncs queda inaugurat el ball. Con las peines. Ja ha començat. I el príncep encara no ha ballat en cap donzella. Es veu que no n'hi agrada cap. I el rei està enfadat, però que molt enfadat. Ja està bé, home, ja està bé. De totes les donzelles que han vingut al ball, amb el meu fill no n'hi agrada cap. No pot ser. Però que s'està, que és per amor. Que el príncep els fes la mirada i trobés la dona dels seus somnis. Doncs sí. I que se n'enamorés. Doncs sí. I que li digués... Carinyo, em vols casar amb ell? Jo per què penses que hem muntat tot aquest procés? Però m'he deixat, que no veu que és impossible, no pot ser
Aquesta noia segur que li agrada el meu fill. No coneixeré jo el meu fill. Molt bé, Ventafocs, ja has arribat a Palau. Ara entra i diverteix-te. Mai havia estat en un lloc tan bonic. Però recorda, a les 12 de la mitjanit, No ho oblidaré. a les 12 en punt... No entraré l'ús de fallar. Doncs va, ja pots entrar. Vosaltres veniu. Ara, una cosa molt important. Ens heu de dir els vostres noms. Com et dius? La Mia. I tu com et dius? La Bruna. Un fort aplaudiment per ella. Per tant, la meva feina aquí ja s'ha acabat. Més val que marxi. Adéu, amics! Sou tan gentil i em fan tan mal als peus. Doncs treu-te les sabates. De veritat que no us importa? No, esclar que no. A més, aquí estem sols. No crec que ningú ens vegi. Que em pots ajudar? Esclar. Em fan mal les coses d'en ballar. Hem estat ballant molta estona, oi? Sí, molta. Però al teu costat el temps no passa. Em dieu unes coses que em poden posar vermella, però sí que passa el temps. Bé, però a mi m'agradaria que aquesta nit durés per sempre. I que tu i que jo mai paréssim de ballar. Esclar que sí, però em has dit res. Bé, però encara tenim tota la nit per endavant. No, tota la nit no la tenim. Ara toquen les 12 en punt. Les 12? Sí, les 12. Però per què? No. Príncep, havia de ser el príncep! Però... si jo sóc el príncep, espera que em deixes una sabata! No corris, ni tan sols sé el teu nom! Com es diu? Com? Ventafocs? Doncs és la noia més maca que he conegut mai. L'haig de trobar com sigui, però com ho puc fer si ha marxat corrents? I només dic una sabata, què faig amb una sabata? Què fareu vosaltres per trobar una donzella i només tenir una sabata? Clar, se n'emprovo. Si emprovo aquesta sabata totes les donzelles del regne, segur que la donzella aquí li vagi bé serà la donzella amb la que estat ballant tota aquesta nit. Doncs així ho faré. No pararé de buscar-la fins trobar-la. I una vegada ho hagi fet, li demanaré si es vol casar amb mi. Gràcies, amics. Vaig a buscar el duc. Bona tarda. Mira, estic tan content per fi el meu fill ha trobat nòvia. I jo estic ple d'il·lusió. Llavors, sabeu què farem? Us penso convidar a tots al casament. Un moment, no serà gratis. El que m'haureu de fer és ajudar, val? Sobretot, quan siguem al casament i jo cridi visca els nuvis, vosaltres haureu de cridar ben fort visca els nuvis, d'acord? Ho provem? Vinga, va, a veure, visca els nuvis! Més, visca els nuvis! Visca el papa del nuvi!
Mira, ja posats també me podríeu ajudar. Quan entrin a l'església, cantarem allò l'himne nupcial aquest del la, doncs sabeu? Sí? Provem? Vinga, va. 1, 2 i 3. La. Sabeu què em passa? Estic molt nerviós. Estic nerviós. Tinc unes ganes que arribi el duc i que em porti informació i que m'expliqui bé qui és aquesta noia. Qui són els seus pares i si s'estimen. Marxa! Passa, amic! La Ponga! Jalisco! Ai, que bé! Estic tan content, però tant, que mira, penso regalar-te un títol. Demana el títol que vulguis. Digues, va, digues. Això... ha desaparegut. Ha desaparegut? Títol una mica estrany, però vaja. Corre, jo t'anumero Marquès de Desaparegut. Un títol com un altre, si tampoc no... Qui ha desaparegut? Qui és... No t'entenc amb La donzella. La donzella? Quina donzella? La que ballava amb el príncep. La donzella que ballava amb el príncep? Sí. Mira, aquí trobo! No, mira, que tinc la prova! No tinc la prova! Però no és ni del món número! Mira que s'està fent! Aquesta sabata que va amb el príncep! Bueno, i què? Però jo vull la donzella sencera, no vull una sabata! Aquesta sabata és de la donzella que ballava amb el príncep i el príncep ha dit que es casarà amb la donzella. Dius que aquesta sabata és de la donzella que ballava amb el príncep i que diu que si trobem es casarà amb el príncep? Sí. Doncs ja ho tenim, això. Corre, vés a buscar el mestre sabater i que em provi la sabata a totes les donzelles del regne. Aquí vaig dir moltes de les donzelles. A totes, vull que les provis a totes, que no se'n deixi ni una. Però majestat, que... Fins que no trobi la donzella, espavila. Va, que se'n t'ha tornat aquí la feina, home. No t'enteres mai de res. Es veu que el príncep busca la donzella misteriosa que es va presentar ahir a la nit de Palau. No. Sí, es veu que va perdre una sabata. No. Sí, i el rei ha manat el mestre sabater que vagi casa per casa provant-la a totes les donzelles del regne. No m'ho puc creure. Doncs sí. Vinga, pocs. I ara fer el llit? Sí, t'he de dir que això també, Benjamina. Tot el dia també que us tenim en pena, de veritat que m'avorreix. Escolta, si la Ventafocs ja t'ha fet el llit, què se te'n dona el posat que faci? A més, ni que Maria Puig la cara gosat, se t'alegri el dia. No impertinent. A més, amb tu no estàvem parlant. Ara, Ventafocs, deixa que portes i vine a tallar-me les ungles dels peus. Digues que quan vinguis dita, els meus peus estiguin perfectes i l'olor els lliris de l'Amazones. Però si tu no saps a què oloren els lliris de l'Amazones. Dime a mi bé. A més, per què us hauria de treure els peus del príncep? Benjamina, explica-li a la ignorant aquesta. Mireu, es veu que ahir a la nit a Palau es va presentar una princesa. I quina princesa! Era formosa com el sol i duia un vestit. I quin vestit! S'hauríeu mort d'enveja, sobretot tu, que ets una envejosa. Sense tampoc. Diuen que va anar una princesa al ball. Tu després no sé tu cap princesa perquè ets brutal. I es pot saber que hi troben aquesta princesa amb els vostres peus? Es veu que la molt tonta va fugir corrent justet quan estava ballant amb el príncep i va perdre una sabata de cristall. El príncep? És impossible. Jo el conec i no era pas ell. Però mira amb batolles. I has de conèixer tu un príncep. Princesa, no és un somni. Ai, deu ser el mestre sabater. I jo me'ls peus sense fer! Ja obro jo.
jo. I tu va, corre i neteja els peus, que els tens fets de fan. Però què dius, sonada? Però és que es pensa que et torna la sabata? La sabata me l'he a mi. I ella, si tan sols van al ball, perquè tu ho diguis. Bona tarda. Jo venia per... Ja ho sé, però va la meva sabata! La que vaig perdre mentre veiem amb el príncep. Això és mentida. No! Bé, senyoretes, m'agrada que estiguin ben informades. Bé, doncs, aleshores, per aquí començo. Per mi! Que estàs gran! Però no tan gran encara, Vols una roscaneta millor? No, gràcies. No pot dir. Segui, senyoreta, sisplau. Llavors, com m'anirà? Perfecte! Bé, vejam, ja ho veurem. Ho veu? Perfecte! Inflo, que tot clar és sabates meves. No, Que sí, que no veu? No, senyora, aquí falten centímetres. Que no, que em vaig comprar la sabata gran, però és meva. Mira, és perfecta, és impecable. Que no, senyoreta, que s'hi posi com s'hi posi, aquesta sabata no és per vostè. Ho veus com aquesta sabata no és teva? Futs aquí ara mateix, mentirós. Aquesta sabata m'anirà a mi. Bé, vejam. Segui, senyoreta. Ho veu com està perfecta? No, senyoreta, aquest taló és massa gruixut per aquesta sabata. Però tot té una explicació. Sí? Mira, tinc el taló tan inflat de tant ballar i a la nit amb el príncep. No, senyoreta, això és natural, aquest taló és natural. Estic una mica més amb força, amb il·lusió, amb ganes. Gruixut, això. Si no ho faig jo. Si vostè s'ha apretat molt poc. Pot tornar com a sabata, senyoreta? Ja veig que aquí no trobaré pas la seva propietària. Hi ha alguna altra donzella en aquesta casa? No, sí! Prou! Si és així, vull veure-la, perquè jo tinc el deure de provar aquesta sabata a totes les donzelles del regne. Així que facin el favor de portar-me-la, sisplau. Mamà! El mestre sabater poden provar una sabata. Bé, no voldria ofendre la senyora, però vostè com a donzella ja no passaria. Que ve a casa meva a insultar-me d'aquesta manera. El mestre sabater canvia el rei per al tema de la sabata. Bé, disculpi, ja o no hi ha una altra donzella que... Ja prou! Si hi ha una altra donzella, vol fer el favor d'apuntar-me que jo li he de provar la sabata? Jo només tinc dues filles. Sí, no? I una fillastra. Sí. Doncs bé, us pot dir la donzella aquesta d'una vegada, sisplau? Ja dic jo que perd el temps. Ella no hi va anar pas al ball, és una minyona. Vostè la tracta com una minyona. Ventafocs! Soc aquí! Ai, però on t'havies tornat? Passa! Bé, deixa'm si així puc acabar la feina. Bé, segui, senyoreta, esclar. Anem a provar-li la sabateta. Vinga, va. Vinga, la sabata! Ai, algú que em farà corazonar. Jo li segur que em farà mai del cor! No, mare, les va! No passarà res de tot això. Sí, noia, sí, que tu no saps com es posa el rei quan s'enfada. No em farà tallar el cor. No passarà res de tot això, perquè jo tinc l'altra sabata. Ventafocs! Ai, que m'agafa, mamà! Sí? És una altra sabata. Ja hem trobat a la noia. Oh, vaig a avisar el rei. I no me l'havien provat abans. Ai, sí, noia, sí. Oh, això sí que és un llibre de la persona. Perfecte. Molt bé, senyora. Hem trobat a la donzella de la sabata. Vaig a buscar el rei. I el príncep, sobretot el príncep. Gràcies, mestre sabater, i gràcies a tots vosaltres. Ara per fi ja podré marxar d'aquesta casa, que aquí ningú m'estima. I a mi també es podré casar-me amb el príncep, que ja m'agradava abans de saber que era un príncep. Creieu que se'n recordarà d'ell? Em reconeixerà? I és clar que reconeixeré. Si només faig que pensar en tu des d'aquella vegada que es van trobar el gos. És el príncep! Vols venir amb mi a Palau? Sí, esclar que sí! I vols calçar-te l'anell? Encara tens aquí l'anell que et vaig regalar? Ventafocs.
vols casar-te amb mi? Sí, esclar que sí. Sabeu quan hi ha una cosa que la desitgeu de tot cor i al final es compleix? Doncs això és el que m'ha passat a mi. Adéu, amics, a reveure! Ai, l'amor. L'amor sempre guanya. Ei, mira, Papona, ja s'ha encarregat. I al casament hi han anat fins de 2.000 persones. Bé, menys 3. La Palarica, la Benjamina i la madrastra. I és que ens van cada nit per anar. I vet aquí un gat. Un gat! Ai! I vet aquí un gos. Que aquest conte... Ja està tot. Thank you.